Doncs Esquerra Republicana Olot presenta una candidatura amb gent que representa tots els grups socials de la ciutat. Tenim gent jove, gent més gran, gent que és nouvinguda o fills de nouvinguts a la ciutat. Per tant, representem un teixit social molt ampli. Som gent que ens estimem la ciutat per sobre de tot i estem aquí per treballar i per treballar per la ciutat. I per tant, tenim la voluntat d'aconseguir que Olot sigui una ciutat republicana i que empenyi en el país, en el seu camí cap a la independència, perquè farem feina per la gent, perquè farem feina pels barris i per les entitats i perquè nosaltres exercirem una capitalitat de la Garrotxa tractora i en conjunt amb tots els pobles de la comarca. Per això doncs demanem que ens feu confiança, que conjuntament transformem la ciutat i a partir del 26 ens arremanguem tots junts i ens posem a treballar per fer d'Olot el millor lloc per viure.